I si Àfrica estiguera més a l'abast per a fer projectes educatius amb les seues escoles? Àfrica és un món per descobrir. T'animes escola? T'animes institut? Ens agradaria conèixer-los, conèixer-les i que ens conegueren a nosaltres també. Sense paternalisme, aprenent juntes i junts, amb respecte, sense hipocresia. Respectem Àfrica. Avui ens abracem per tenir acords comercials més justos i per a dir ja està bé a l'aprofitament immoral dels seus recursos naturals. Creació de ciutadania global. Abracem i estimem Àfrica conforme ho faríem amb els nostres germans, germanes, pares i mares. Imatge positiva d'Àfrica. Per què relacionem Àfrica amb el que és lleig, desagradable, dolent? Àfrica està plena d'hospitalitat, de gent com tu i com jo, que obri les portes i els cors. Canvi estructural d'Àfrica. Africans i africanes no demanen la nostra caritat. Africans i africanes demanen igualtat. Ser arquitectes del seu propi futur. En esta hoguera baila el sol de Tiahuanaco. Entre ayahuasca y tabaco cantan y colorean su piel los guerreros. Esta hoguera que es ciprés sangrante de arte arde entre un mar de favelas y cárceles, haciendo de los infiernos el cielo. En esta hoguera baila Senegal, lleva bailando 1001 noches Bagdad. Mueve el cuerpo quien es feliz solo siendo. En esta hoguera alzan la voz las mujeres de Gaza y su honor. A la orilla del fuego veo todo el mundo que quiero ver. Y en el trozo de hoguera que a mí me tocó mueve su vientre Estambul. Entre notas de un viejo laúd despiertan serpientes que el tiempo durmió. Y en el trozo de hoguera que a mí me tocó hay libros de Alejandría. Y el fuego en sus poesías desprende el olor del viejo luchador. Cantamos para levantar la marea a contracorriente, volviendo a juntar África, América, que suene la voz del esclavo. Preferimos bailar en la hoguera de los continentes, gritando también tenemos corazón, los desafinados. Cantamos para levantar la marea a contracorriente, volviendo a juntar África, América, que suene la voz del esclavo. Preferimos bailar en la hoguera de los continentes, gritando también tenemos corazón, los desafinados.